3 curiositats dels naixements romànics que podeu trobar al Museu Nacional d'Art de Catalunya. 1. Santa Maria d'Avià. Potser no sabíeu que aquesta meravellosa taula de l'estil 1200 va servir com a font d'inspiració per al pessebre romànic que es va instal·lar a Barcelona el 2011 i que els darrers anys s'ha traslladat a la Seu d'Urgell. I no és bonic? 2. El frontal de Cardet. Preciosa i bucòlica també aquesta composició de la segona meitat del segle XIII, on, atenció, Maria està ajaguda, estirada. Això, de fet, és habitual en tot el romànic i no ens hauria de sorprendre. És l'estat natural en què es troba una dona després de parir. Un moment, per la Mare de Déu no estava agenollada? En realitat, això és així des de l'època del gòtic, quan diferents intel·lectuals de l'Església van codificar l'escenografia de la nativitat buscant una maternitat molt espiritual. I clar, la imatge d'una dona estirada els hi semblava massa... real. I 3. Parlant dels escrúpols sobre el cos de la dona, el frontal de Rigatell, procedent de la Franja i cedit des de fa uns anys al Museu de Lleida, hi veiem una de les poques verges romàniques pintades que donen el pit. A Occident va costar Déu i ajuda, introduir aquesta imatge de l'alletament que era més popular al cristianisme oriental i també entre les deesses mare de l'antiguitat. Doncs bé, tant a les pintures com a les escultures tardoromàniques catalanes, finalment li veiem el pit a Maria, però amb prou feines s'insinua i apareix estrafet gairebé com una mena d'embut. La lactància no apareix esmentada directament als evangelis, però sí que hi ha una espontània, a Lluc, capítol 11, que alça la veu entre la multitud i li diu a Jesús: sortoses les entranyes que et van dur i els pits que vas mamar. O sigui, visca la mare que et va parir. Salut i romànic.